Hola, Carla. Hola. Què tal? Jo, amb els alumnes de l'estrats. Ja, sempre. Sí, clar. Un altre vegada d'opinar fina. Ho intentem ventilar, ni que sigui 5 minuts. No em fotis, vinga, no em fotis. Ara tanco. Good morning. Bon dia. Bon dia. Bon dia, noms. Bon dia. Bon dia. Hola a tots! Hola, bon dia! Us heu d'oblidat al cul, em sembla? Lluís, amb 42 minuts. Puja la mascareta i tu no em repliques, inútil. Pelleoros no servirà per a batxillerat. Calla, porra! Bueno, ja us heu posat tots gel, no? Que ja sabeu que disminueix el 80% les possibilitats de la facturació. Lídia, tu has posat gel? Mira, no ho veig. A priori s'hauria de posar aquesta informació. Lògicament, la Marta té raó. Ai, Lluís, per cert, la pissarra de l'hora 17 no funciona. Aquests nens no parlen. No funciona. Vaig pensar... Jo parlaré. Hardware, ahir. Jo parlaré més a home a home. Si no, a direcció. Home, amb un negatiu, uns quants ja van. Bueno, comencem ja o què? Com que jo no té por, que ha sigut, li dic... O li dic a la directora, som vas tu o som vas jo? Deja de ver, vea. Calla, te porro. Que és esto? Què ha sigut? Que ell escoltarà el calvo i li escoltaria a l'UCI el pròxim dia. Tu, fer porra, sóc que ha sigut tu. Sí, i posa-la la mascareta, eh? Si no acabaràs malament, malament. Hòstia, puc. Ha sigut tu? No, no. Sí, ja, sí, ja l'he vist. Però si una vegada vaig acabar amb la directora, li dic, hòstia, com vas tu, et vas tu. Està fent l'avió. Bueno, no em toquis els collonets. Que ell sigut, que aixigui els collons de la cadira i que m'ho digui. I parlem, parlem si vol. Home, ja. Això em mereix un suspens per tots.
preguntant. Deixa de tocar el llunet, collons! Porro! Aquest mes de porta, quin desastre. Són uns banderos. La pobra Maricarmen està saturada. És que si dic, doncs si jo fer computers i tots els computers en seus. No se puede hacer clase, de verdad. No, no. A mi sempre m'has parat la pissarra, jo. A mi ara fas que servir, Xavi. A mi ja no pot més amb tu. Però què dieu, ara? La via està arreglada, veritat? Sí. Bona. Moltes gràcies, Lluís. Bones. Adéu, Lluís. Bueno, ja l'heu escoltat, eh? Això ja està bé de despatllar coses. Bueno, queden 10 minuts, anem a fer aquest exercici i ens anem. Escolteu! Multiplying, and I'm losing control.
I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home, I drive all night. Tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un racó dins del cor. Ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ja no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Dime cómo le explico a mi destino que ya no estás ahí. Dime cómo guardé para desprenderme de este frenesí. Esta locura que siento por ti, con esta química que haces en mí. Y ya no puedo creer, ya no puedo creer. Nena, discúlpame si te ilusioné, yo no lo quise hacer. Sé que en el amor cuando es real se vuelve, vuelve. Pero cómo olvidar tu piel y cómo olvidarte, mujer. Ya no puedo creer, ya no puedo creer. Solo sigue en mi voz. Y dale tiempo, tiempo. Mami, al tiempo, tiempo. Que tú, que yo, pues estamos hechos para estar los dos. Y dale tiempo, tiempo. Baby, al tiempo. Que tú y yo, que tú y yo, estamos hechos para estar los dos. Toda la noche ya me desea. Contigo yo lo hago donde sea. Y se muere porque quiere que la pegue a la pared. Los tigres que son juguetones, quiere que la cambie de posiciones. Ya le gusta y disfruta, duro quiere que le dé una vaina loca que me lleva a la gloria. Nunca he sentido nada como esto en mi vida. Ella me descontrola cuando estamos a solas. Cuando yo siento eso, es una vaina ratata. Es lo que buena tú estás con tu pum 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 pum. Yo voy a darte por tu pum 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 pum. The story of my life, I take her home, I drive all night to keep her warm in time. It's frozen. The story of my life, I give her hope, I spend her love until she's broken. Avui és un dia molt especial. Després de tants anys, ha arribat el moment de tancar un cicle important a la nostra vida. Han hagut bons i mals moments, però tots coincidim en que ha sigut una època inoblidable.
Alguns des de ben petits i altres des de més grans. Vam començar primer d'ESO, no sabíem el que ens esperava. Tantes amistats noves, tantes coses viscudes... Al final, tot ha passat més ràpid del que pensàvem. Ens ha donat temps a créixer i a madurar, a conèixer-nos millor entre nosaltres. Hem passat molt de temps convivint els uns amb els altres. Ja ha arribat el moment d'acomiadar-nos, amb molts de nosaltres, ja que agafarem camins diferents. Ens hem fet grans i ho estem veient. Ho vèiem de tan lluny i ara ho tenim tan a prop. Després de moments divertits, moments tristos, estem aquí acomiadant-nos. Realment és un dia especial, un dia en el que ens adonem que tot l'esforç d'aquests darrers anys ara es transforma en assoliments que quedaran per tota la vida. Marcats a nosaltres, tant els estudis com les persones, perquè ens hem marcat mútuament i això mai s'oblidarà. Moltes gràcies a tots per aquests anys. Decides to quit his job.